La fotògrafa terrassenca Joana Viernes, considerada la primera fotoperiodista que va haver-hi a Espanya, rep la medalla de la ciutat en un acte molt emotiu a l'Ajuntament. Envoltada d'amics i familiars, Viernes ha agraït el reconeixement i també ha recordat totes les persones que l'han ajudat al llarg de la seva carrera professional, marcada en els seus inicis pel masclisme imperant en la dictadura franquista. Hola, molt bona tarda. De seguida veurem com va anar aquest homenatge a Joana Viernés, però avui dimecres parlarem també de la Junela. I és que professionals del medi ambient de tot Espanya es troben avui a Terrassa per debatre sobre aquesta malaltia infecciosa que pot derivar en una pneumònia i fins i tot provocar la mort. L'any 2014 es van produir dos brots de la a Ripollet i Sabadell, amb el balanç de dos morts i una quarantena de ferits. I en esports parlarem d'hoquei herba i és que la Copa del de la... Rei de la Reina han donat el tret de sortida amb la presentació aquest dimarts a l'Ajuntament de Sant Cugat. La competició reunirà els millors equips de la divisió d'honor masculina i femenina al Júnior del 17 al 19 de març. La competició és un dels actes centrals del centenari del club Sant Cugat. Terrassa ha atorgat aquest dimarts la medalla de la ciutat a la fotoperiodista Joana Biarnés. En un acte solemne a la sala de plens, la fotògrafa ha estat acompanyada per amics i familiars, com el seu marit, que ha estat l'encarregat de glosar la seva figura. Un dels seus treballs més importants va ser l'any 1962, quan va publicar un extens reportatge al diari Pueblo sobre les tràgiques riades riuades que va patir la ciutat. Terrassa entrega la medalla de la ciutat a la que va ser la primera dona fotoperiodista d'Espanya, la terrassenca Joana Viernès. En un acte solemne a la sala de plens aquest dimarts, la fotògrafa ha estat rodejada per amics i familiars i del seu marit que s'ha encarregat de glosar la seva figura. Jean Michel, que ha parlat com a periodista més que no pas com a marit, ha destacat la rebel·lia de la seva dona en la lluita contra el masclisme de l'època i la dictadura. També ha destacat la seva tasca en esdeveniments com les riuades de 1962. Una via Ernest afable i emocionada ha donat les gràcies a qui ha contribuït a la difusió del seu treball. Estic molt agraïda, molt agraïda a Terrassa, molt agraïda a tots els que m'han ajudat tant. Han vingut una sèrie de persones al voltant meu, a mans de la fotografia, a mans de l'art, a mans sobretot de les coses ben fetes, que, que esclar, han fet que jo de sobte hagi, hagi, hagi crescut <laughs> una bromera així que no s'acabava mai no? tinc tantes coses que vindran i que han de venir que espero arribar que bueno, aquesta ha sigut quasi l'inici d'aquest broche, d'aquesta medalla que la portaré perquè m'acompanyarà a totes aquestes coses que haig de seguir fent encara que me'n vagi a viure a la Conchinchina seguiré sent la Joana Viernes de Terrassa moltes gràcies Per la seva banda, l'alcalde de Terrassa ha destacat la feina de Viernes com una gran cronista de la seva època i llença el repte de recopilar la història dels fotògrafs de la ciutat. La Joana Viernes és una dona de reptes i el seu homenatge ens planteja un nou repte, aquest, el de recollir tota la trajectòria, tots els noms, totes les obres de la fotografia terrassenca. Aquest és el repte que crec que cal llançar avui, avançant ja des d'ara tot el suport per part de l'Ajuntament i comptant, sens dubte, amb moltíssimes complicitats a la nostra ciutat. Joana Viernes és filla del fotoperiodista esportiu Joan Viernes, de qui va heretar l'olfacte periodístic plasmat en imatges. L'any 1962 va publicar un extens reportatge al diari Pueblo sobre les riades de Terrassa. Després es trasllada a Madrid, on destaca pels seus reportatges a famosos com els Beatles, Tom Jones, Orson Welles o els espanyols Lola Flores, Salvador Dalí o el cordobès, entre molts altres. Als anys 80 deixa la professió pel caire sensacionalista que agafa la premsa i porta un restaurant a Eivissa. Ara s'instal·la a Vila de Cavalls i continua fent reportatges fotogràfics. L'últim sobre els usuaris de Prodis. El 2014, dos brots de legionelosi a Ripollet i a Macià de Sabadell van provocar dos morts i una quarantena de malalts. El bacteri que origina aquesta malaltia acostuma a aparèixer a instal·lacions que necessiten aigua per aquest motiu, la higiene, la qualitat ambiental i el control són claus per evitar brots infecciosos. Experts de tot l'Estat han debatut avui totes aquestes qüestions. Professionals del medi ambient d'arreu de l'Estat es reuneixen aquest dimecres i dijous al Vapor Universitari en el Congrés Nacional de la Junela i Qualitat Ambiental. És la setena edició d'unes jornades que celebren cada dos anys i que organitza el Centre de Recerca en Seguretat i Control Alimentari vinculat a l la UPC. La legionela és una malaltia infecciosa que pot derivar cap a una pneumònia i fins i tot la mort. Afecta sobretot homes més grans de 75 anys i dones majors de 85. El bacteri que l'origina sol aparèixer en instal·lacions que necessiten aigua, com torres de refrigeració, sistemes de climatització o rec per expressió o fons ornamentals. La conferència inaugural l'ha pronunciat la subdirectora general de Salut Pública del Ministeri de Sanitat, Micaela García. És un germen Que se acantona y se encuentra muy, muy a gusto en los biofilms que se, que se generan en las instalaciones, bien por las sales del agua, los, la, la corrosión de las instalaciones, de las propias conducciones, pero ahí se encuentra muy a gusto. Es una enfermedad que tiene mucha importancia desde el punto de vista de salud pública, pero también tenemos que tener en cuenta el impacto que tiene en la economía, no solamente en la sociedad desde el punto de vista mediático, sino también en lo que afecta al turismo. Creo que ya tenemos. Claro, todos que la Legionela no es erradicable y que lo único que podemos hacer es aspirar a vivir con ella lo mejor posible. Sensibilizar a titulares y a revisores significa ser capaces de mejorar nuestra respuesta una vez se ha producido el, el, el brote, el accidente. Y esto quiere decir mejorar nuestros protocolos medioambientales, significa mejorar nuestros protocolos de vigilancia, significa mejorar. totes les nostres bases analítiques. Dimecres la jornada es centra en la legionela amb ponències sobre legislació i normativa, models de gestió i control i tractament d'aigües. Dijous sobre qualitat ambiental amb ponències sobre normes d'higiene, hostaleria, tecnologia inalàmbrica i l'exposició de casos reals. L'any 2014, dos brots de legionelosi a Ripollet i l'Eix Macià de Sabadell van deixar dos morts i una quarantena de ferits. L'economia espanyola creixerà aquest any un 2,3%, per sobre de l'increment del 3,2% al que es va tancar el 2016. Les coses milloren lentament, diuen, però encara hi ha molts condicionants. Així ho han explicat Pere Aragonès, secretari d'Economia de la Generalitat, i Guillem López Casasnoves, professor d'Econòmiques de la Universitat Pompeu Fabra a la conferència Perspectives Econòmiques 2017, que ha organitzat la patronal SACOT aquest dimarts a la tarda. Casasnoves creu que el model econòmic d'Espanya segueix sent pràcticament el mateix abans de la crisi i que hi ha perill de repetir els errors del passat. Afegeix que el motor en els darrers anys ha estat conjuntural, els baixos tipus d'interès, els preus de l'energia i el turisme. Per contra, el creixement econòmic de l'Estat s'ha basat en la precarització del mercat laboral i no s'ha reduït l'atur de llarga durada. Per això, diu, la classe mitjana està en perill d'extinció, els beneficis no s'inverteixen en crear ocupació i la riquesa no es redistribueix equitativament. Fa uns dies, els pares i mares de l'escola Pere Viver estaven recollint signatures per demanar que el centre recuperi la línia de P3 que va perdre l'any passat. Doncs bé, ara el Departament d'Ensenyament els acaba de comunicar que el curs que ve la tornarà a tenir. L'escola Joan Marquès Casals, a Sant Pere, Nord, ha rebut exactament la mateixa notícia de la Generalitat. L'escola Pere Viver i la Joan Marquès recuperaran el proper curs la línia de P3 que han perdut el 2016. D'aquesta manera, els dos centres tornaran a tenir dues línies cadascuna en el primer curs d'infantil, és a dir, 50 places cadascuna. Responsables de serveis territorials del Departament d'Ensenyament ho han comunicat a la direcció del Pere Viver perquè puguin oferir-la en la jornada de portes obertes que l'escola celebrarà el proper 2 de març. La notícia s'ha donat a conèixer l'endemà que l'Associació de Mares i Pares del Pere Viver entregués a ensenyament 1.500 signatures reclamant la reobertura de la línia perduda de P3. Pel que fa al Joan Marquès Casals, la notificació és verbal. La seva jornada de portes obertes es farà el 13 de març. L'Oficina Municipal d'Escolarització ha confirmat els dos casos i també ha anunciat que Cultura Pràctica podrà ofertar dues línies, tot i que aquest curs només n'ha omplert una. En tots els casos, l'ampliació de places està subjecta a la demanda i només es confirmarà si s'omplen el període de matriculació. L'actual curs escolar 2016-2017 va començar el setembre marcat per la davallada de la natalitat i el tancament de sis grups de P3. Ensenyament ja va alertar durant la preinscripció que sis escoles públiques perdrien un grup. El Vallès, Font de l'Alba, la Nova Electra, Marquès Casals, Pere Viver i President Salvans. L'escola concertada també s'ha vist afectada per la caiguda de la matrícula i Cultura Pràctica també ha perdut un grup aquest curs i només té una línia de P3. Viva i forta. Gràcies, des de fa 4 anys... Avui, 15 de febrer, és el Dia Mundial del Càncer Infantil. Per recaptar fons i donar-los a l'Hospital Sant Joan de Déu, l'Institut Terrassa ha organitzat una sèrie d'activitats de perruqueria i estètica. Durant tot el dia, els alumnes ofereixen serveis de perruqueria solidària on les més atrevides es poden tallar el cabell per donar-lo a l'entitat Michones Solidarios, que elabora perruques per a dones afectades per la quimioteràpia. També es poden demanar els serveis de pentinat, tint i extensions. Les alumnes d'estètica també realitzen esmaltats d'ungles i maquillatge exprés. A l'entrada de l'institut, alumnes de l'AFP bàsica col·locaven extensions informant i repartint llaços contra el càncer. A les dues de la tarda s'ha fet una patada de globus per simbolitzar la necessitat de parlar sobre la malaltia. A la tarda hi ha previstes altres activitats i tallers, com ara una classe de zumba i maquillatge infantil. Durant el dia també es vendran articles solidaris. Cada any a Espanya, al voltant de 1.100 nens de 0 a 14 anys són diagnosticats de càncer. La majoria són leucèmies, seguides de linfomes, tumors al sistema nerviós central i al cervell. Sant Cugat ha donat la benvinguda oficial aquest dimarts a la primera Sant Cugatenca de l'any, la Lua Riba Salvador. La nena va néixer el 2 de gener i és la segona filla del matrimoni. La Lua Ribas Salvador és la primera Sant Cugatenca del 2017 i guanyadora de la iniciativa qui serà el primer Sant Cugatenc de l'any de Cugat.cat i ha estat rebuda oficialment aquest dimarts a l'Ajuntament per l'alcaldessa Mercè Conesa i les empreses col·laboradores de la iniciativa. Alegrar-nos de que la nostra ciutat sigui una ciutat doncs, compromesa, en definitiva, amb les famílies, una ciutat compromesa, com dèiem, amb doncs, la infància i per això doncs, també tirem endavant totes les polítiques en relació a la infància. La Lua va néixer el 2 de gener a les 9 del matí. És la segona filla de Gerard Riba i Noemí Salvador, pares també del Jofre de 4 anys. Estem molt contents i que jo personalment en la meva posició on treballo pues, intentaré donar, retornar a la ciutadania pues, tota aquesta bona acollida que ens han donat i crec que vam fer una bona aposta a venir a Sant Cugat i i el temps cada dia ens dóna la raó. Qui serà el primer Sant Cugatenc de l'any? Va néixer l'any 2000 a Ràdio Sant Cugat i Cugat.cat ho ha mantingut en vida. El nostre compromís, òbviament, com a mitjà de comunicació pública al servei de la ciutadania és eh, precisament en crear uns mitjans de comunicació eh, que tinguin doncs, eh, uns valors, no?, en aquest sentit, que, que es diferenciïn per una ètica periodística, per un tema de qualitat informativa. Els pares de la criatura han rebut un lot de productes de català en Occident i de diversos comerços de la ciutat. No deixem Sant Cugat perquè els ajuntaments de Rubí i Sant Cugat han arranjat el camí d'accés a l'estany dels Alous per fer-lo més accessible a la ciutadania. S'han corregit els pendents i s'ha fet un pas de pedra per creuar el torrent. Els ajuntaments de Sant Cugat i de Rubí han fet un seguit d'obres de millora al camí d'accés a l'estany dels Alous, amb l'objectiu de preservar els valors ecològics de l'espai i acostar-lo a la ciutadania. Els treballs, que han tingut un cost total aproximat de 12.000 euros, assumit a parts iguals pels dos consistoris, han servit per desbrossar una part del camí actual, corregir els pendents més pronunciats i crear un pas de pedra per creuar el torrent dels Alous, entre d'altres actuacions. No es tracta de fer un lloc de gran quantitat de visites, sinó de fer un espai pràcticament dedicat a la formació en el, en el medi ambient. Diversos representants dels dos ajuntaments han visitat aquest dimarts els fruits d'aquest projecte comú d'arranjament que ha comptat amb la col·laboració activa de la plataforma Lous, que vetlla per la preservació de l'espai les coses que es van aprovar en el seu moment amb eh, dues mocions respectives a cada, a cada ajuntament, eh, doncs, que es duguessin, que es nessin duguent a terme, no? Diguéssim, ha, ha sigut una mica aquest, aquest lobby actiu de dir, bueno, no podem deixar-ho perdre, no? Finalment, a la zona de l'Estany s'ha instal·lat un cartell informatiu per advertir de la perillositat dels talusos. La Copa del Rei i de la Reina d'Hquei i Herba ha donat el tret de sortida, s'ha donat el tret de sortida amb la presentació aquest dimarts a l'Ajuntament de Sant Cugat. La competició reunirà els millors equips de la Divisió d'Honor, tant masculina com femenina, i serà el júnior del 17 al 19 de març. Aquesta competició és també un dels actes centrals del centenari del Club de Sant Cugat. Tret de sortir de la Copa del Rei de la Reina d'hoquei Herba, que es disputarà el júnior del 17 al 19 de març amb la presentació que s'ha fet aquest dimarts a l'Ajuntament. Vuit equips masculins i vuit femenins lluitaran per guanyar la competició del CAO. El conjunt masculí del júnior jugarà davant la Complutense amb l'objectiu de classificar-se per a les semifinals. L'equip femení, actual subcampió, és un dels favorits per guanyar la Copa. Des de Joan Vidal es veuran les cares amb l'Egara als quarts de final. El Club Sant Quatenca es convertirà en el referent estatal de l'hoquei Herba. Volem combinar amb aquest esdeveniment dues coses. Per una banda, l'esdeveniment esportiu com a tal, participar en els tots els equips en dues competicions. Jo crec que amb màximes aspiracions treure un bon resultat i més endavant ho podem ho podrem comentar. I per altra banda, i alhora eh, celebrar el centenari. Diferents jugadors i jugadores del júnior i el tècnic del conjunt masculí, Jorge Davans, han assistit a la presentació, un dels actes del centenari del Club Sant Cuatenc. Aquest torneig a Sant Cugat li portarà molts beneficis. Aquest torneig situa a Sant Cugat en el mapa esportiu del país, de l'estat. Aquest torneig fa que a Sant Cugat la conegui equips d'arreu de l'estat espanyol, els millors equips, els que estan al, al capdamunt, les divisions d'honor. El júnior és un dels referents de l'hoquei herba estatal, amb més de 500 llicències i una quarantena d'equips. No deixem l'hoquei perquè el proper cap de setmana ja arrenca la divisió d'honor masculina i femenina. Molts equips terrassens han preparat el retorn a la competició. És el cas de l'Atlètic. El conjunt de Dani Martín va participar en el torneig Top Hockey Barcelona, organitzat pel Polo, i ho va fer amb molt bones sensacions, perquè l'equip vermell, d'on formaven part els agarens, els anfitrions i el Club de Campo, va ser el guanyador d'aquesta competició. A més, a títol individual, l'Atlètic va aconseguir la victòria en els tres partits disputats contra els equips belgues. Si sí, el passat dijous va derrotar l'Heracles per 7 a 2, dissabte i diumenge els de Can Sales es van imposar per 2 a 3 contra el Prats Gata i l'Anvers. Per ser el tercer partit d'aquest fin de setmana, crec que, almenys del punt de vista físic, crec que hemos estado bé. También hemos sacado otro resultado, por lo tanto ha sido 3 de 3, que eso también es positivo. Y bueno, lo más importante al final es ir eh, haciendo etapas sobre los objetivos individuales y del equipo. Bueno, ahora empezamos ya la liga, que tenemos al junior y bueno, vamos a ver si conseguimos por lo menos mantener este mismo ritmo de, de victorias. Segona victòria de les Terrasses Reds a la Lliga Nacional de Futbol Americà. En un partit molt treballat, les agarenques van derrotar 26 a 6 les subcampiones d'Espanya, les Barcelona Búfals. El triomf permet a les Reds pujar fins al segon lloc de la classificació. El partit va estar dominat en tot moment per les terrasenques, que van saber aturar des d'un principi l'atac visitant. En accions ofensives, les reds, ben dirigides per Rocío Martínez, van anotar dos touchdowns, mitjançant Lídia Pastor i Jessica López, situant el 12 a 0 al final del primer quart. En els dos següents no hi va haver anotacions fins que a 5 minuts pel final, de nou Jessica López sentenciava amb un nou touchdown. Sarai Martos va maquillar el marcador per als búfals. Important victòria doncs, de les Reds, perquè només els dos primers classificats de la Lliga regular disputaran el títol. No deixem l'ovalada, perquè... però parlem de rugby, concretament de l'aclaparadora uh, victòria de l'equip femení del Club de Rugby Carboners de Terrassa. Diumenge, les agarenques van derrotar per un contundent 76 a 0 al Granollers a l'Ella, sumant així la tercera victòria de la competició. Les carboneres van ser molt superiors en tot moment davant d'un rival que encara no coneix el triomf. Les anotacions de les locals van arribar ja en els primers minuts del partit. La Terrassenga es va imposar a la defensa visitant, que en cap moment va poder aturar les jugadores més ràpides de les carboneres. Només els errors en alguns xuts de transformació van evitar un marcador encara molt més contundent. Les agarenques, quartes a la classificació, tindran dissabte un partit molt exigent, ja que visiten el líder, els Sitges. 50 20 de arriba ¿sí? y o oh, girasol, Y o... ¿Ya sabes quién es, no? Ah, era... pero ah, no, bro, I en voleibol, cara i creu per al Club Voleibol Terrassa. El seu primer equip femení va caure per 3-16-2 a la pista del Viladecans B en la seva lluita per mantenir la categoria a la tercera catalana. En canvi, la dinàmica del sènior masculí és totalment oposada. Es va refer molt bé de l'última derrota i dissabte els agarents van guanyar el Cunit per 7 per 3 sets a 0, un triomf molt important per a les seves aspiracions d'ascens. El Terrassa va sortir molt concentrat en tot moment i gràcies al seu encert en atac va fer-se amb el primer set per un còmode 25 a 14. Els dos següents van ser molt més equilibrats, amb el Cunit millorant en tasques ofensives, però sense que decaigués el joc local. Els terrescents van acabar doblegant el seu rival per 25 a 20 i 25 a 21. Els tres punts consoliden el club voleibol Terrassa a la segona posició en el grup de Sens, que lluita per pujar a la primera catalana. El Parc Audiovisual de Catalunya i la Fàbrica de les Arts han protagonitzat la darrera sessió de la Comissió de Cultura. Durant la reunió s'ha posat de relleu la importància estratègica a nivell econòmic i de ciutat que té el parc i s'ha anunciat que es vol ampliar la seva activitat al sector dels videojocs. Els resultats econòmics del Parc Audiovisual de Catalunya instal·lat a l'antic Hospital del Tòrax creixeran aquest any un 20%, amb una despesa mínima del 5%. Així ho ha explicat la gerent del parc, Cristina Bratner, que aquest dimarts ha participat en la Comissió de Cultura. Bratner ha justificat les inversions en l'audiovisual d'abans de la crisi perquè el creixement econòmic d'aleshores permetia confiar en el sector. Ara vol que el parc continuï sent un orgull per la ciutat i mantenir el seu valor estratègic junt amb la formació, la producció i la conservació de l'audiovisual, del qual Terrassa n'és un referent. En aquesta etapa, el parc audiovisual vol arribar al sector dels videojocs. En la comissió i sense considerar el dèficit del parc, els partits de l'oposició s'han preguntat si tota la inversió feta en el tòrax reverteix en millors serveis a la societat. Tot i això, consideren el parc com una estratègia econòmica de ciutat que cal posar en valor i difondre per Terrassa. D'altra banda, la comissió també va debatre la posada en funcionament de la fàbrica de les arts, un centre multius per impulsar la creativitat. Això és tot. Fins aquí l'edició migdia de l'informatiu. Que acabin de passar una bona tarda. Fins demà.